sóc una nena petita, mamà. No em tractis com si ho fos. Escolta'm bé, filla. Vés a comprar farina i torna de seguida. No t'entretinguis. Vaig. Em preocupa l'Alejandra. Tots els dies. Ja no és una criatura, però tampoc és una adulta. Té un batibull al cap. Li he parlat dels herois que van salvar el món dia sí i dia també, perquè vull brindar-li esperança. Però m'amoïna que es vegi obligada a prendre una decisió que marqui el rumb de la seva vida. Ei, Ale! On vas, menuda? Enlloc? El lloc és perfecte. Vine aquí. Tenim un regalet. Aquí. Mira això. Dóna-li el que es mereix. No ho sé. Me n'he d'anar. Au, va. Fes-ho! Només és un tros de ferralla. He d'anar a comprar abans que tanquin o ma mare em matarà. Et serà difícil sense els diners, nena. Agua, sisplau! Els necessito! No em fa gràcia! Pugeu! Ràpid! On aneu? Els diners! Ei! Aneu cap allà! Vinga, aixeca't, company, amunt. Què ha sigut? Veus alguna cosa? Què hi ha? Deixa de jugar, perro! Surt i lluita! No, sisplau, no! No, sisplau, no, sisplau! Aquests carrers ja no són vostres! No, sisplau, jo... Pugeu al camió, de pressa! No marxareu tan fàcilment! Au, té! Tu... m'has salvat. Per què? Les velles costums mai moren, suposo. Ves a casa, criatura. No estàs segura aquí fora. Ets un d'aquells herois, veritat? Ja no.
Sí que ho ets. Arribes tard, filla. Em tenies preocupada. Oh, ho sento, mamà, però no et creuràs el que m'acaba de passar. Los muertos m'havien agafat els diners. I a però ha vegades, vingut un heroi. quan veig el seu somriure ple d'il·lusió i esperança, penso que potser no hauria de preocupar-me tant per l'Alejandra.